L'Ajuntament de Fonollosa fem un pas endavant per la lluita contra l'emergència climàtica amb dues actuacions clau per reduir el consum i les emissions de CO2. La instal·lació de plaques solars a tots els equipaments públics i la renovació de l'enllumenat públic amb tecnologia LED, amb una inversió superior a 540.000 euros. S'han instal·lat 350 plaques fotovoltaiques en 4 equipaments municipals: l'Ajuntament, l'escola, la llar d'infants i la fàbrica, amb una potència total de 170 kW i una producció anual de prop de 260.000, l'equivalent al consum de més de 75 llars. Aquesta mesura permetrà un estalvi anual superior als 25.000 euros i reforça el compromís municipal amb un model energètic més net i de proximitat. En els propers mesos es crearà una comunitat energètica local d'autoconsum compartit perquè la ciutadania interessada pugui beneficiar-se directament de l'energia produïda als equipaments municipals. També s'han renovat 704 punts de llum, substituint la tecnologia antiga per il·luminació LED de baix consum. Aquesta actuació redueix el consum elèctric anual en un 73%, de 367.344 a 96.199 kWh, i millora l'eficiència, la seguretat i la uniformitat lumínica dels carrers. En conjunt, aquestes actuacions permeten evitar l'emissió de 145 tones de CO2 cada any, l'equivalent al que absorbeixen més de 6.400 arbres. L'Ajuntament de Fonollosa reafirmem el nostre compromís cap a una transició energètica justa i eficient, que redueix costos, millora els serveis públics i aposta per un futur més sostenible.